Primer de tot, dir que les Snappets és un sistema d'aprenentatge digital de les àrees de llengua castellana, catalana, matemàtiques i anglès. Quan estan fent servir els alumnes la tauleta, combina el professor l'explicació amb la part més pràctica, que és on farien servir la tauleta per realitzar aquests exercicis. L'Snappet el que aporta és una part de complementar l'explicació del mestre i fer efectiva aquesta explicació a nivell dels exercicis, materialitzar aquesta explicació. El que abans fèiem servir un full o el mateix llibre, doncs ara ho tenim dins d'una tauleta amb uns continguts i uns exercicis molt específics de la matèria, seguint el currículum oficial. Cada alumne segueix el seu ritme i la tauleta el que aporta, l'Snappet en si el que aporta és exercicis en funció del rendiment de l'alumne. En funció dels resultats que va tenint l'alumne a cada exercici, l'Snappet li aporta un nivell més alt o li deixa que repeteixi aquell exercici que s'ha equivocat i que ell aprengui a partir del seu propi error. El professor, a partir d'uns informes i unes anàlisis molt detallats, té a temps real en quin nivell està cada alumne. L'Snappet és un complement més de l'aposta que fa l'escola a nivell de noves tecnologies. Des del seu moment la informàtica, que ha quedat més cap al que és l'ordinador, i després també tenim a nivell d'escola que vam implantar en el seu moment la robòtica, des de parvulari fins a segon de batxillerat. A primària, en aquest cas, treballem molt el que seria programes com el Kibo, l'Scratch, el Lego Guido, i no deixa de ser tot un paraigües dins de les noves tecnologies a l'escola. Snappets, informàtica, robòtica.